Ella es la Dominica. Ella es la Camila. Ell és en Julià. I jo soc en Teo i som el grup dels cracs catalans. Hola, som el grup dels cracs catalans. Us presentarem el nostre projecte. Aquí, a l'escola, filmarem els patis interiors, és a dir, mediateca, estudi i chill-out. En el nostre barri, cadascú filmarà tot el que té un enllaç amb el català. Adeu. Fight, baby, fight.